nostres tarongers són molt més que un cultiu. Són part de nosaltres, part del nostre sentiment. Ara, taronges i mandarines valencianes ja tenen mercat. Al costat del nostre sector i de la mà de la IGP Cítrics Valencians, volem que tot el món reconega l'etiqueta que certifica la qualitat del que és tan nostre. Tria origen i qualitat. Tria taronja i mandarina valenciana. Tria el sentiment. Consell Regulador IGP. Generalitat Valenciana. Tots a una veu. Premis diverses i responsables per a distingir les pimes de la Comunitat Valenciana, conscienciades amb la sostenibilitat, conscienciades amb la inclusió, conscienciades amb la diversitat, conscienciades amb la responsabilitat. Generalitat Valenciana. Tots a una veu. Hola, com esteu? Benvinguts, benvingudes un dijous més al Mosaic de les Comarques. Primera part d'este Mosaic de les Comarques, com sempre, parlem de cine, que estàveu ja desitjant saber què és el que heu de veure aquest cap de setmana. Doncs Jorge Hinojosa va ajudar-nos. Hola, Jorge. Hola, Jo. Hola, ¿cómo estás? ¿Estás bien? Pues disgustado, porque me dijiste que vendrías disfrazada y siempre igual. Todas las semanas sentís una mentira, qué feo eso. Vaig a dir-te una mentira avui. Hi ha moltíssims estrenos. Però, mentira podrida. A veure, hi ha molts estrenos, però desens, cero. Desens, reconeguts, no muchos, no muchos. Mira, t'has quedat congelat en el zero. Jorge, he de dir-te una cosa. Ahir vaig estar pensant, ¿com puedo yo sorprender a Jorge? Primero, viéndome, yo qué sé, películas muy raras, por ejemplo. Y según, tenían una disfresa muy chula. ¿Qué pasa? Que yo he pensado hacer una cosa, ¿vale? El que pasa es que a lo mejor no arribará en época de Carnestoltes, sino que arriba próximamente porque encara no me lo han podido hacer, ¿vale? Está fense. Yo lo he enviado. Y cuando arribe esa cosa, pues aniré disfresada de una persona concreta que coneixes molt bé. ¿Vale? Vale. ¿Te parece bien? Sí, sí. Després, ixe regal viatjarà cap a ta casa. ¿Vale? Ui. I ja està, hasta aquí puedo leer, que estava jo tocant, he començat el programa, tocant-me ahí, que pareixia que estigués rascant-me, ja està. Ara ja ho tinc bé. El pareix bé, fem ixe contrat, sorpresa, vale, sorpresa, vale, sí, a que sí. Estàs superintrigat. Firmo, firmo. Vale. Perfecte. Ja veuràs. Dins de poquet arribarà, espero que no tarde molt. Comencem la secció. Tu i jo vam estar parlant. Ui, és que les estrenes que arriben crec que és de les poques vegades que hem dit. És que no sabem tampoc ben bé com centrar el programa, de què parlar tal, encara que sempre tenim coses de què xerrar i veuràs que esta entrevista dura moltíssim, com sempre. Però vam dir, bueno, pues està molt bé també començar repassant un poquet els BAFTA, que van ser fa no res, i que, bueno, ahir també és època de premis, hem passat els Goya, hem tingut ara els BAFTA, i van veient-se doncs, quines pel·lícules són les més top d'este any, bueno, de l'any passat, no? Ahí tenim, sin novedad, en el frente, que s'han dut 7 BAFTA, que està superbé i que hem de veure-la. Jo no l'he vist. Jo tampoc. Jo crec que és una d'aixes pel·lis a les que no podem faltar, no? Sí, però també és que el que anava a comentar-te és que està semblant-me una temporada de premis super, super rara. Per què? Perquè no sabria dir-te quina és la favorita de cara als Oscars. Ja. És de veres, perquè... Sí, a veure, jo continuo apostant per tota la vez en totes partes, vale. Perquè crec que és la... Però atento, perquè en els BAFTA s'han dut uno. Per això, és que em sembla... No sé, és que és molt raro. Esta temporada, o sea, no és raro, ho veig interessant, perquè al final lo guai és això, no? És arribar als Oscars. La intriga. Sense tindre ni idea i vamos, i saber, sempre perds en la porra, pues este any segurament pedras més encara. Segurament sí, perquè és que també portem també tants mesos parlant dels Oscars, no? Perquè també ens encanta i s'hem criat veient les gales, som superfans. Mm. Però clar, hem vaticinat tantes possibilitats que jo no sé quan arribe realment
cap a quin costat anem a tirar, si cap al que hem vist en els anteriors festivals o entregues de premis, o per el que realment volem que guanyi, no ho sé, és molt estrany, no? Una també de les guanyadores de més BAFTA ha estat Almas en pena de Inisherin. Una pel·li que és que cada vegada tinc més ganes de veure-la i que encara no he pogut anar a veure-la, però és que m'atrau moltíssim. A més, cada vegada que veig el cartell el vull en algun tamanyet, així a xicotet, i penjar-me-lo en la paret perquè m'agrada moltíssim. I és una de les grans vencedores també dels BAFTA. No sé si això també li obrirà portes de cara als Oscars o què? Jo crec que de cara, per exemple, sobretot al actor secundari, no? Sí. Perquè pensava que seria el de Indiana Jones, no? El de Toda la vez en todas partes. Sí. Però jo crec que el duelo en realitat està en els dos secundaris d'esta pel·lícula, no? En Brendan i en Barry, li diuen. Sí, que és el que va guanyar. I això, i mira, a mi m'he quedat... Ahí t'has quedat, Ui, va fatal internet, eh? Hay que cambiarse. Sí, sí. Hay que cambiarse ya, rápido. Cosetes a dir, Cate Blanchett, per Tar, que ja vam parlar també de la pel·lícula i que ja vam dir que ella estava espectacular. No sé. Espectacular. En la pel·lícula i que així s'ha endut eixe premi. Després també el protagonista d'Elvis, que no sé... Sí, està bé, però jo no sé si li donaria tants premis. Però, a veure, bueno, tu per què dices mania? No ho entenc. No ho sé. Li he pillat aixina un poc de mania al xic, però que ho fa bé. Però que no sé. L'ha acabat la peli, no? No l'ha acabat, però és que pues, per algo serà també, no? O sea, a vegades, adormim en sèries tot el rato, pues algo passa. I, Cari, pues igual no has de veure-la, jo què sé. Pues en la peli m'ha passat un poc això, en Elvis. Jo crec que el duelo està ahí, no? Entre Brendan Fraser i Austin Butler, tant per la ballena com per Elvis. Jo crec que és l'endú la ballena. No? Pues és que jo ja t'ho vaig dir, que no... No està cantant. Mira, vos, jo per romper una lanza crec que se dona Colin Farrell. I ale. Sí, i au. I ja està. Sí. Colin Farrell jo crec que no se l'endurà. Però bueno, no, ojalà no. M'equivoque i se l'enduga, perquè també, bueno, si en la peli... Pràcticament és una pel·lícula, no?, d'actors, és una pel·lícula també d'estos dos personatges, no?, tan íntima, pues, també se la mereix, sí. No? Jo també volia dir-te respecte a l'actriu, no?, que bueno, ja ho estem veient, que sempre que guanya Cate Blanchett últimament estos premis, com que no l'acaba de disfrutar, és a dir, sí. Que sí, ella reconeix que ho ha fet molt bé i que, però que ha sigut un any molt interessant per a totes les dones actrius i és una pena que siga ella, no?, la cabeza visible quan hi ha tanta varietat. I és que en realitat, o sigui, que Blanchett en Tar està espectacular, la peli és rara, però és que ella, o sigui, no sé, no, o sigui, s'ha d'estudiar com treballa aquesta dona perquè em sembla brutal. Però sí que és cert que, per exemple, esta setmana per fi he vist Los Fiveman. I què tal? Williams. Pues molt bé, però és això, o sigui, Michelle Williams ho fa tan bé, tan bé, que dius... Que pena, o sigui, és que ens sap fatal, no? Perquè Michelle Yeoh també ho fa molt bé, Ana de Armas, òbviament, també ho fa molt bé. No s'oblidem d'Ana de Armas, que també està superguai en Blond. Clar, però a Michelle Williams, com que sempre la tenim més apartada, en plan de sempre és la terna nominada, nunca vencedora, i dius, jolín, pues és que és molt bona actriu. Sí. I així és que es mimetitza completament en la mare de Spielberg, perquè he vist vídeos de la mare de Spielberg i demés, i és ella, i no sé, i empatitzes molt en ella, i és una pena, no?, que al final, pues, sempre la injustícia dels premis, no?, que al final sempre té que guanyar una persona, però és injust que al final, si han hagut més d'una persona bona, pues, da 5 BAFTA a mejor actriz, no? Claro, sí, alguna coseta, una mención d'honor. Un BAFTA para todos, que me envíen mi BAFTA, ¿dónde está? Un BAFTA para todos, m'agrada. Bueno, això seria un poquet el resum així a grandes rasgos dels BAFTA. Veurem també què ens esperen els Oscars. Nosaltres tenim un munt de ganes de cotilletar a veure què passa. Espere tindré un ratet per a fer la porra dels Oscars, per l'amor de Déu, perquè és que ens Goya ni la vaig fer, així no t'ho dic. I... Però i lo del rap d'Ariana de Bose, que et sembla? L'has vist? No l'he vist. Pues la pobra s'ha deixat Twitter i tot. Per què? Pues a veure, va ser un rap un poco raro, però vamos, en Twitter se ve que l'han posat a caldo i la xica s'ho ha borrat. Que a veure, tampoc és plan de posar-se a rajar així yeah. No d'aquesta manera, però, yeah. Però sí que és cert que va ser una presentació un poc rara, no?
no sé. Ja, mira-la, mira-la, mira-la. Ara després em posaré el rap d'Ariana DeBose. Ara sí que se n'anem a parlar ja de ixes estrenes. Aprofitarem també per a parlar d'una sèrie que has acabat tu fa no res, que jo també me la vaig veure en un dia, pràcticament, i que a mi m'ha encantat. Veurem també què penses tu. I també li has fet un poc d'homenatge a la sèrie en els teus DVDs que estava jo analitzant i se fondo. Quieren ver si t'atreves. Tenim també Blue Valentine. Ara parlarem d'això. Tesis, ai, bueno, i tesis, tesis. És de veres. Bueno, per cert, així tenim els dos protagonistes que van guanyar el BAFTA. Sempre m'equivoque de costat. Jo què sé, bueno, seguim. Estrenes. Ja hem dit que sí que hi ha moltíssimes, però hi ha moltes que a nosaltres no ens atrauen massa. I així al final parlem del que nosaltres volem recomanar, que vegeu. Comencem en Irati. ¿Vale? Irati és una pel·li un tant estranya en quant a també ixe món en el que s'endinsem. O sigui, estranya d'aventures. No, és fantasia. Fantasia, una pel·lícula èpica. ¿Vale? Del director de Elementary. Bueno, ahí ja diem, vale, la pel·lícula va estar superguai. ¿Vale? És i un espanyola, o sigui, hi ha que dir-ho, és una pel·lícula espanyola. I espanyola, atenció, per això també volem obrir el programa en... Avui parlarem de molt de cinema, de molt de producte espanyol i està superguai perquè també acabarem amb una sèrie espanyola. Irati, que al final jo he vist també el tràiler i la veritat és que no tinc ningú però a l'apartat visual perquè és superatractiva, no? Sí, per això també crec que ho vam comentar la setmana passada, no? que em va semblar molt raro que aquesta pel·lícula no s'emportarà ningú Goya d'efectes especials o... No? Perquè, jolín, fer una producció èpica de la mitologia basca en aquesta imatge tan espectacular i que no s'emporti res és com i que, poc. Jorge, tu veus aquestes imatges i perquè acabem de dir que, bueno, que la història està vinculada a tot això, perquè també hem comentat que és espanyola, però tu la veus i perfectament pot ser un plantejament més indi, a lo millor, això sí, de Hollywood, no? D'unes grans inclús, produccions. O sigui, per exemple, té imatges, no, òbviament no és la mateixa qualitat, però per exemple, en El Hombre del Norte o El Caballero Verde... Sí. Tenen una fotografia similar i en imatges d'aquest estil. O sigui, crec que té molt de mèrit que s'hagi fet esta posta tan arriscada per al nostre cinema, perquè al final siguem realistes, no? En el nostre cinema no veiem ni molt cine d'època ni molt cine medieval, d'aventures... També per la falta també de diners, no? Perquè aquestes pel·lícules porten darrere una preproducció i una postproducció, per no parlar-te del rodatge en si, no? Però que són molts diners. I el cinema espanyol sempre està reivindicant el mateix, no? I ses ajudes i un poquet d'injecció, cero patatero, en moltes ocasions. Comentar que tenia 5 nominacions en els Premi Goya, incloent millor guió adaptat i també música, que en el Festival de Sitges es van dur el Premi del Públic i millors efectes especials, que, a veure, endur-se dos premis en el Festival de Sitges, que és com un dels festivals del cinema de fantasia, de la ciència-ficció i del terror, bueno, pues ja almenys li hem de dedicar les nostres horetes per a veure-la, no? Producte nostre, claro. Molt interessant, la història també que hi ha darrere és història i jo crec que està superbé. Irati, a més, en superbones crítiques, llegiu-les en Film Affinity, per exemple, perquè és que l'han posat a tots, o sigui, ningú té ninguna pega, així que estrena de la setmana, ahí tenim a Irati. I ara sí que se n'anem viatjant per la televisió fins a les plataformes streaming i se n'anem a Poble Diablo, ¿vale? Una sèrie que jo li tinc moltes ganes, ¿vale? Li tenia moltes ganes, que jo ahir t'ho vaig dir, una sèrie d'animació de qui és? Doncs és de Joaquín Reyes i d'Ernesto Sevilla, entre altres. Tus mestres. ¿Vale? Jo sóc superfan, bueno, Muchacha Danui i moltíssims altres productes que han fet dels creadors més originals del panorama de la indústria de l'animació, de la indústria de l'entreteniment espanyol, ¿vale? I jo crec que és una sèrie a la que hem d'anar, no? Almenys per a cotilletar, que és el que ens han portat en aquesta ocasió. Bueno, jo ahir me la vaig posar i clar, el meu error va ser posar-me-la molt tard, ¿vale? Em vaig a dormir. Això no vol dir que la sèrie no estiga bé.
Perquè la veritat és que m'estava agradant molt al principi, però vaig caure. Però a veure, a quina hora era, dis-os? O sigui, vale, eren les 12 de l'any passades. Però és quan tinc jo un moment d'ocio. Clar, no procede. El plantejament de la sèrie, la sinopsis, és atractiva, perquè Stan és un xaval normal i corrent, però és l'anticristo. Vale? Li passen coses curioses, vale? Podem deixar-ho ahí. Una història rocambolesca molt relacionada amb l'autoria també de qui està darrere d'aquest relat, no? Poble Diablo, jo crec que molt divertida, serà segur, això, ingeniosa, original també, i això també una aposta del nostre cinema, de les nostres sèries per productes de l'animació que estan superbé. A mi és que cada volta que dius Pobre Diablo, em ve la cançó de Pobre Diablo al cap. Va, pues no cántamela, Jorge, venga, venga. No, aquí. Lo siento. Sí, és de veres. A mi també em ve un poquet al cap. No sé si t'apetís vore-la, si no coneixies massa de la sèrie. Pues mira, havia vist els dibuixos i demés, però no m'havia fixat en que era producte espanyol. I ara tinc més ganes, o sigui, em cridava l'atenció, no? Però sabent que aquí hi ha darrere i tot, pues, crec que és un producte a veure, no? No és una sèrie de dibuixos per a xiquets, òbviament, així que no la vegin els xiquets. Que no la vegin els xiquets. Però jo crec que estarà molt divertida. Pense també parlant dels Goya, que va guanyar Animal Wars. Unicorn Wars. Ai, no sé per què he dit Animal. Unicorn Wars va guanyar una gran pel·lícula també d'animació i jo pense que ara mateix el cinema espanyol es troba en un gran moment per a l'animació, no? Tenim grans persones que també fan grans relats per a això i que no sols són productes per a xiquets, que ja sí que sabíem que sabien fer-ho, però també saben fer producte d'animació per a adults i està guai, estem en un gran moment. Sí. Sí, és que és un dels futurs, l'animació espanyola, crec jo. No, és una cosa a reivindicar i a seguir de ben a prop. Uh-huh. Ara passem d'aquest producte d'animació que jo vaig a veure. Vaig a donar-li una segona oportunitat, però en una hora més normal. Passem a Netflix a Un fantasma anda suelto por casa. Què t'he dit? Jorge, m'apetís parlar d'aquesta pel·li perquè he vist el tràiler en París divertida, en París que s'han gastat també un superpastón en efectes visuals, que ara ho veuràs, així estem veient una altra, que és la sèrie la que acabarem. Hem fet un spoiler. Un fantasma anda suelto por casa, esta sèrie també és de Netflix, després parlarem d'ella. És una pel·li, la del fantasma, que barreja terror i comèdia, jo dic, a veure, comèdia, que m'apeteix a mi veure-la moltíssim, perquè és que últimament veig molt de drama i m'apeteix comedieta. Protagonista, David Harbour, qui és? Un dels protagonistes de Stranger Things, dels adults, això sí. I bueno, és un plantejament molt de pel·li de terror, unes persones que van a una casa i ahí es troben a un fantasma. ¿Vale? El fantasma s'anomena Ernest, i la veritat és que em pareix que és una pel·li que així a priori dius, bueno, ajo, pues esta narració ja me l'han contada mil voltes, però pense que també és interessant com te la conten, no? Com t'ho plantegen. Pense que visualment està molt guai la pel·li, barreja això, comèdia i terror. I això, intentaran també, és una pel·li un poquet també d'investigació perquè intentaran saber què és el que li passa a Ernest i com poden ajudar-lo. Grans actors i actrius per darrere i jo crec que una molt bona proposta per al cap de setmana. Te l'ha venuda bé? Bien, sí, no? igual la veus, no? No sé. T'has bueno, quedat ahí. A veure, no seran les meves primeres opcions, però bueno, està bé també el tindre, l'oferir la comèdia, no? Que és el que tu has dit, que crec que a tot el món un poc de comèdia de tant en tant es va molt bé. Jo crec que sí. I ara sí, bueno, i s'ha de la tenim en Netflix este cada setmana, i ara sí que acabem la nostra secció parlant d'una sèrie que hem vist, d'una sèrie que ja vas dir tu la setmana passada, me la recomanaves, que era per a nosaltres total, que era d'uns estudiants de comunicació audiovisual, sí que recorda un poquet, no, a moltes coses que hem viscut tu i jo, i gent que ha estudiat lo nostre, no? Però a banda és també un gran homenatge al nostre cine, perquè bueno, ho veiem en sobretot el disseny de producció de la sèrie, és de les coses que més atrauen, no? Com han preparat també l'època, això el que el dic, les
petites cosetes que van posant-nos per ahí, de pòsters i tal, que no pares de mirar què passa per darrere, no? Li donen com una vida a eixes parets, a eixes cadres, a eixes localitzacions, no? Que en moltes ocasions no passa, i així sí que passa. La banda sonora que està super cuidada, les interpretacions, que hi ha algunes que per a mi destaquen molt més que altres, això també t'ho he de dir, o sigui, pensa igual. Però és que pense que està molt bé aquesta proposta perquè venim de Mundo Elite, que està molt bé també que la gent tinga aquests productes per veure, era també una gran aposta, no? per atraure moltíssimes mirades cap a Netflix, cap a la nostra indústria, però aquesta em pareix una proposta molt més treballada, molt més íntima, molt més propera, que em pareix molt més també propera, o sigui, més certa, no? De cara a coses que sí que poden passar, més que Élite, que és molt també molt especialeta. Élite és una sèrie de fantasia i aquesta és de veres, Élite és una sèrie de fantasia, això no passa. Això no passa, pot passar algo concret, però tot això no passa. I així ja sí que ens apropen a unes històries molt més que sí que poden conèixer, no? Amics, amigues que han tingut aquestes històries. I em pareix dins d'aquest món d'Élite, perquè també precisament Carlos Montero està clavat en Élite, no? I ara ens porta això que jo pense que és molt més guai i que m'agrada molt més. No té gran nota en Film Affinity, perquè tampoc ens descobreix algo super ultra original, però sí que és cert que t'ho disfrutes. Saps què passa? Mira, jo vaig tindre el gran error de recomanar-te-la després d'haver vist els dos primers capítols, perquè els dos primers capítols estan molt bé i em van agradar molt. Però és cert que a partir del tercer la sèrie entra en un bucle. Uh-huh. En l'apartat de guió hi havia moments que ens esperaven, perquè és el que t'ho has comentat, o sigui, hi ha actors que estan molt bé, de fet, és que ens semblen molt més interessants i molt més divertits i empatitzen molt més en ells en els secundaris que en la parella protagonista, perquè tinc la sensació de que la parella protagonista estan tot el rato igual, en plan de quiero hacer un corto, no soy actor, no soy... I no pare, dius... Chico, avança ja, no? O sea, crec que hi ha trames més interessants que s'han deixat ahí en el tintero, però perquè això té tota la pinta de que van a fer una segona temporada. Estan, de fet, crec que estan ja rodant-la, perquè estava com ells a Instagram, no? No, no han confirmat encara, perquè com Netflix està un poc assustat en el tema de com iran els escriptors en Espanya, però bueno, o sigui, té pinta de que van a fer una segona temporada, però perquè, clar, hi ha moltes coses i aspectes interessants de la seva vida que no han contat, no? Uh-huh. Perquè al final és una sèrie que va avant i arrere, uh-huh, i presenta cosetes que no t'expliquen, no t'acaben d'explicar, i això, i és, no sé, sí que m'ha agradat, però com que noto això, que podria haver estat millor, no? No és el plantejament d'inici de sèrie que vaig veure tal com ha acabat. Clar, bueno, he de dir que estem parlant de Totes les veces que nos enamoramos, que és una sèrie que la teniu en Netflix, que la teniu sencera, són 8 capítols que es veuen de seguida, que és molt fàcil de digerir també, menys algunes trames que sí que seran alguns capítols que dius, bueno, este és de transició. Sí. N'hi ha un parell ahí, el 4 i el 5, o el 5 i el 6, que són molt de transició i es nota massa. Però és que el primer capítol és un piloto de 10, almenys per a mi. Presentació de personatges. Com acaba? Que ja m'ho vas dir tu, però a mi se m'olvida. I no m'ho esperava. I com acaba aquest capítol? És brutal. I em pareix que és un assentament de... Esto es lo que voy a hacer, ¿vale? El que passa és que després sí que és cert que hi ha capítols que són de transició. No sol passar en les sèries, no deu passar. I menys en una minissèrie, o sigui, és que no tens tant de temps per a contar tant, no? O sigui, que enclaves dos o tres capítols de transició en una sèrie de 8 capítols significa que tens ahí alguns problemilles de guió, no? Sí, a lo millor ahí és també, lo que troben falta. Clar, i també em sembla superinteressant el gir final del primer capítol, uh-huh, i després es queda en una simple anècdota, que dius, jolín, exploten més això, no? Perquè no crec que aquestes persones... després de viure el que viuen, no tinguin traumes ni res, no? Perquè al final no ho desvelem, perquè al final és la sorpresa del primer capítol, però i a més és molt, està molt ben fet. O sigui, a mi em va agradar moltíssim. Sí. Està superbé. Sí. El que passa és això, no? I ells també com a, bueno, la parella protagonista, no?
que al final és, són en els que vas a empatitzar, no? I realment, en ella jo sí que arribo a empatitzar, perquè a més... A ratos. A ratos, però és que l'actriu Georgina Amorós, és que em pareix, és que m'encanta, o sigui, és que m'encanta, o sigui, m'atrau moltíssim, queda superbé en càmera, és lo más, interpreta genial tots els personatges que li posen, però és que el càsting d'ell és... És que és antiamor, o sigui, és que jo no sent que ells senten amor. Sent que són col·leguilles i tal, però no sent passió. I a lo millor ahí també ja, pues, no, la direcció no ha estat bé del tot, no? Perquè al final tu has treballat amor, tu has treballat en dos personatges i hem vist en el rodatge que tenen amor. Em dius a mi, eh? Clar, o sigui, tu has tingut aquesta experiència, tu has treballat en amor, tu has treballat en química i tu saps que sí que es pot aconseguir això amb treball. Però jo crec que el problema és el personatge d'ell que no està ben escrit. Mm-hmm. No, al final sembla que este xic és actor i molts pensem que s'ha fet actor per el seu físic, però és que en la sèrie constantment no para de fer això. És a dir, no fa falta que cada dos per tres este tio tingui una escena sense camiseta. Ja. No? Sí, de fet, n'hi ha una escena concreta que és quan està treballant en aquella directora, ¿vale? I sí, es lleva la samarreta i tal, i em va pareixer tan innecessari perquè realment la trama no demanava això. O sigui, tu no t'has de deixar endur per la trama. Sí. I és el que està fent ell en tota la sèrie. O sigui, és que en què capítol apareix sense camiseta? En ninguno. Sí, però és que a mi, per exemple, que ja el dic, o sigui, jo veig una xica que té apil per a càmera i és que ho dic, veig un xic que té apil i ho dic, però és que este xic és que a mi no em queda bé. No sé, no m'acaba d'agradar. Li vaig recomanar a una amiga meva també la sèrie, perquè a mi em va agradar, o sigui, pense que té moltes coses que pulir, però me la vaig disfrutar molt, i li vaig dir, mírate-la que te la vas a disfrutar. I em va dir que no li agrada l'actor ni quan és actor ni quan és actor. Sí, sí, sí. I bueno, em va aparèixer una crítica d'una persona que realment no és experta del món del cine, ni és crítica ni és res, però que a mi em va aparèixer també interessant coincidir en això, no? Que no sols són coses meues que a voltes em posen pejiguera, sinó que a les persones normals també els ha passat, no? A les persones normals, a les que no estan ahí tot el rato pensant si està bé o no. Momento que sale un director muy famoso del cine español, ¿te gustó? Súper desaprofitat, o sigui... Súper desaprofitat. Jo espero que tinguen algo grabat i que em facin a mi un especial com se hizo. Perquè estar allí i que sols desaparegui en aquest moment... És que en tots els capítols parlen d'aquesta òpera prima i me'l traus així, no? D'aquesta forma. Sí. I damunt jo vaig llegir perquè abans is baix, no? Qui is, i jo, ostres, mira, sí, is este. I quan el veig és en plan de, tio, no me'l claves. I ja està. Aquí. Sí, i ja està. I una frase supermal... Doblada. Sí. O sigui, està doblada. Sí, sí, sí. No entraria bé per àudio i es va doblar perquè... bueno, és una sèrie això. Te la disfrutes? Sí. Mm. No anem a enganyar-se. És una sèrie disfrutona. Per què? Doncs perquè també estem cotilletjant d'amoríos. El salseo nos gusta, ¿vale? I ell també té molt de Dawson. Ella té molt de Dawson. No? Ella té molt de Dawson. T'agradarà la peli? Sí, eres amant del cine. T'agraden les sèries i pel·lícules adolescents? Eres fan de Tesis? I eres fan de les comèdies, dramèdies romàntiques, ¿vale? Sí. Vas a disfrutar-te-la? Sí. ¿Va a ser una serie que quede para los anales de la historia? No. No. ¿Vale? Però també s'ha de defendre això, no? Tenim moltíssimes possibilitats. Per exemple, parlàvem d'Irati, que sí que es mereix quedar ahí i que s'estudie com s'ha fet, però aquesta sèrie, bueno, pues ahí està. Disfrutona, no, sí. Sí, i que al final és una proposta diferent, no? Al tipus de sèrie, sí, d'institut que estem acostumats a veure. Per tant, i ese xicotet esforç... De fet, la sèrie està en el número... Està en el top 10, sí, a nivell mundial, crec. Sí, però perquè és que està bé. El que passa és que sí, també, pues, si li posem algunes pegues, són les que hem comentat, no? Però mireu-la, el capítol piloto és lo más. Jo a ese capítol, si l'he de puntuar, li poso un 9 o un 10, perquè és que realment vaig dir, ostres, ojalà haver fet això.
O sea, enveja total, perquè és que genial. Després, pues ja el últim capítol. Jo vaig plorar perquè damunt em van posar una cançó que m'encanta de Los Planetas i jo ahí lagrimilla. Però, bueno, que espere que arribi segona temporada i estaré ahí també mirant-la. Geme, que jo... Mira, Geme. Geme. Que jo mucha queja, però després me les mire totes. Recomanem pelis que tens per darrere. Quiere-me si te atreves, que és de les meues preferides. I també, lagrimilla total tot el rato. De Jan Samuel, si no m'equivoco, és el director. Uh-huh. Blue Valentine, que és lo más a plorar... un charco en terra i de lamentos i Tesis, que si no l'heu vist heu d'anar precís, ja està. Bueno, és que veus, per Blue Valentine és que Michelle Williams es mereixia l'Oscar. Sí, ahí. Sí, és cert. Però esta pel·lícula d'ací és espectacular, però si la veieu aneu a acabar molt mal. Molt mal, molt mal, i aneu a voler saber tocar el ukelele, la cançoneta, que jo me la vaig ensenyar i ballar claquet. Jorge, se'n queda sense temps ja, però és que és un superplaer parlar de les nostres coses favorites. I això, podríem estar 3 hores. Mil gràcies per estar ací. A vosaltres, com sempre. Que vagi molt bé el cap de setmana, mira't moltes cosetes, disfruta i descansa també, que t'ho mereixes. Sí, sí, igualment. Que vagi bé. Nosaltres seguim amb el nostre mosaic de les comarques. Moltes coses ens esperen encara, així que quedeu-vos. Clínica odontológica Dr. Joaquín Sánchez Picó. Ortodoncia, estética dental, odontopediatría, odontología general, implantes, cirugía. Encuéntranos en calle San José número 22, primero, Alcoy, o llamando al 722-641-708. Clínica odontológica Dr. Joaquín Sánchez Picó. Especialistas en cirugía, implantes y endodoncia. Nuevas colecciones, nuevas joyas y relojes. Todos nuevo en Joyería Sancho. Sí, todos nuevo en Joyería Sancho y en sus nuevas instalaciones. ¿Nuevas instalaciones? Sí. Visita sus nuevas instalaciones en Alcoy y te sorprenderán. Te estamos esperando. Te están esperando. También compramos su oro viejo. Ya sabes, a los que Sancho fueron, a Sancho volvieron.